La història va començar cap allà l'any 1994, quan en Joan Lluís Alegret era el delegat del rector per la cooperació, que van rebre la petició del Ministeri de Cultura de que ajudéssim, col·laboréssim amb ells en el tema del Sàhara. El ministre de Cultura va fer una demanda formal, me'n recordo com si fos ara, estava també el rector de la universitat, una demanda formal de que per què no els hi ajudàvem a treballar, en paraules d'ell, no són paraules nostres, a enfortir la identitat dels saharauis. I bueno, es va preguntar què volien, no, realment. Els feia gràcia tenir un museu
on quedés recollida una mica la seva història, tant la més recent, però també que expliqués una mica la prehistòria i que expliqués una mica el medi natural. La majoria de gent que viu als campaments, ja llavors, imagineu-vos ara, era gent molt jove que no havia nascut en els territoris, que no coneixia els territoris, coneixia una vida sedentària a les jaimes, en els camps de refugiats, però no coneixia el territori del Sàhara, no coneixia la vida nòmada, no coneixia les ciutats de la costa. Tenien que buscar alguna fórmula per fer arribar a la gent del Sàhara el coneixement del que és el seu país, perquè ells estan visquent en els camps de refugiats en Argèlia, no estan visquent en el Sàhara, i que una manera podria ser un museu que fos com una finestra oberta a lo que era i és el Sàhara, no? Des del punt de vista de la naturalesa, des del punt de vista del territori, des del punt de vista de la flora i la fauna, des del punt de vista de la història, des del punt de vista de la prehistòria, etc. No? Com un llibre obert que la gent pogués utilitzar per conèixer el seu passat. La gent que més ens vam engrescar en aquesta aventura eren arqueòlegs i antropòlegs. Aleshores, el vessant arqueològic es va destacar perquè el patrimoni arqueològic del Sàhara Occidental és molt important. En coche hasta esta zona, aquí. Un campamento pequeño, llegaron los bombardeos marroquíes y mataron casi la mitad de las familias que salieron de esta zona, más o menos, de esta zona. Recogieron la gente aquí, en un lugar se llama Modrega, bombardearon la gente ahí. Y tenemos que salir de pie, cada familia con lo que tenía. Y andamos por la noche, por el día nos escondemos. El cas saharaui és dels pocs casos que queden al món i els que ho recolzem des del punt de vista del procés de descolonització són dels pocs casos que queden al món, no? Processos de descolonització que estàs lluitant, diguéssim, contra les potències colonials i els que els recolzen, que això té una dimensió ideològica i política claríssim. Si fas coses al Sàhara, per què actues? Pots actuar per humanitarisme. 200.000 persones vivint en condicions inhumanes, la majoria de nens que passen gana, que no tenen condicions sanitàries, i només per la dimensió humanitària ja justifica de llarg aquesta presència. Per una mínima consciència històrica, no? De dir, això és un malifeta que ha fet el govern espanyol, no ha fet el que tenia que fer, per la dictadura, una altra de les conseqüències, i després els governs democràtics que tampoc han fet el que tenien que fer, des del meu punt de vista. Qualsevol persona que es dediqui a l'arqueologia, abans que res és un científic social, llavors, evidentment, les preguntes que ens formulem i que voldrem respondre mitjançant el treball arqueològic, vull dir, estan formades en un context ideològic determinat. A mesura que fem el nostre treball, fem dues coses. D'una banda, estem documentant el patrimoni i bé, esperem, no? I fem els possibles perquè la gent d'aquí el valori i no es faci malbé. I de l'altra banda, el fet que nosaltres treballem aquí és com allò, som aquí i cada dia no, però de tant en tant es treu algun article, es fa alguna xerrada, quan algú ens demana documentació gràfica o escrita, nosaltres col·laborem, mantenim les pàgines web, és a dir, el nostre treball aquí té una motivació i un resultat polític, no? D'explicar què està passant aquí i que no quedi oblidat. L'expoli dels recursos naturals d'un territori, a expenses de la seva població autòctona i mitjançant la força, l'agressivitat, la violència i l'assassinat, és la principal causa dels conflictes armats al món. Després de que els espanyols abandonessin la seva última colònia amb un Franco agonitzant i amb un joc polític a dues bandes, els habitants del Sàhara Occidental, per primera vegada després de la colonització, tenien l'oportunitat de crear un estat propi,
o seguir vivint amb les estructures tribals sota la única dominació del sol i el desert. Però l'Espanya tèrbola i la comunitat internacional van fer ulls cecs a la gran estratègia de Hassan II, cap de la monarquia alauita, que aprofità la retirada d'Espanya per annexionar-se al territori descolonitzat. El Marroc, doncs, ocupà el Sàhara Occidental, on hi aflorà la resistència, el Front Polisari, creant la República Àrab Saharaui Democràtica. En els llocs on el Front Polisari i l'exèrcit del Front Polisari ens podia portar i acompanyar, i pels coneixements que ells tenien de restes arqueològiques, vam començar a recórrer el territori. I això és el que s'ha fet en aquests últims 10, 12, quasi 15 anys. Anar recorrent, anar cartografiant, anar fotografiant, anar filmant, anar aixecant tot tipus de... el treball que fan els arqueòlegs, de totes aquestes riqueses de gravat, de pintura rupestre, etc. Els territoris alliberats, l'administració és l'exèrcit allà, l'administració civil és aquí, en els campaments de refugiats, allà en els territoris alliberats la densitat de població és molt menor i és un territori doncs, a certs punts perillós, i sempre estan vigilant el mur, i sempre estan vigilant qui entra i qui surt i què passa, i que no et fiquis en un camp de mines, i per tant l'administració és la militar. Els militars són els que controlen el territori, que tenen els recursos, que tenen els cotxes, que tenen el gasoil, que tenen els punts de vigilància. Com que ells són els que estan allà, els que es mouen, són ells els que troben les coses. I per això nosaltres col·laborem també amb ells, perquè són ells els que ens troben els jaciments, els que ens acullen en les seves casernes quan estem de viatge, i els que ens guien i ens protegeixen. El sirocco, el vent del desert. La sorra, fina, que es fica per tot arreu. En els objectius de les càmeres, en els circuits electrònics, a la boca, als ulls, dins les orelles, en el menjar, en la roba, en els llibres, per tot arreu. El vent, el canalitzador de la sorra, el motor que fa que aquesta sigui omnipresent i que contribueixi amb la seva presència en tots i cadascun dels aspectes de la vida quotidiana. El vent, que porta la sorra i que ens pega amb súbites corrents frenètiques i que ens salva d'una calor infernal, ja que sense el vent el sol ens torraria. Saber com ells s'espavilen, com ells diuen, són capaços d'habitar en aquest territori que per un europeu ens sembla una mica àrid i hostil, perquè molt sovint quan llegeixes literatura arqueològica i històrica geogràfica sobre aquestes regions, les presenten sempre com unes regions extremes, unes regions pobres, unes regions que gairebé només la gent molt i molt preparada pot viure-hi, no? I aquestes dones que no, que com tot arreu cal ser on estan els recursos, què es pot explotar i què no es pot explotar, però que tampoc és una cosa tan
tan extremes si saps on has d'anar, i això ja li treu una mica de misticisme a tot l'assumpte i pots començar-hi a treballar d'una manera més realista, no? Sense imaginacions i sense donar coses per sobreenteses. Organitzen el territori amb rius, no? Els rius són importants, són els punts que els deixen passar a través de les muntanyes. Les muntanyes són importants com a referència, però bueno, ells sempre tenen al cap quants rius creuaran abans d'arribar a un lloc. Sí, sobretot això, que hi ha gent que hi viu i que el que tu anunciaves abans, no? Que no hi ha res, que no s'hi pot viure, i diria una cosa més greu encara, que mai no ha passat res. Ells se'm dona la sensació que aquí mai no ha passat res, i si ha passat alguna cosa és que ha arribat a fora i a més ha arribat tard. No? Són territoris com les selves, que a les selves què ha passat a la selva d'interessant? Ningú no sap res, no? Bueno, sí, hi ha unes ciutats perdudes allà, no? A Mèxic, no? Però bueno, no, aquí dona la sensació que mai no ha passat res. No? La veritat que el desert, doncs, a vegades sembla que no hi ha història, no? Però de fet és el lloc on la història està més present, que la veus cada dia, perquè quan et passeges pel desert, doncs, en el terra trobes les eines abandonades pels homes més remots del polític inferior, els homes del polític mitjà, els homes de l'epipaleolític, per tot arreu trobes ceràmiques del neolític, i fins i tot doncs, el material de l'última guerra el trobes també per terra al costat de tot això. No? O sigui, aquí la història és una cosa que es palpa. La regió del Tiris, el Gran Desert, formada per extenses planes que van fins més enllà de l'horitzó, on els ramats hi troben pastures a l'hivern i on hi sobresurten els gàblets, monticles de granit negre repartits per la Gran Plana, que representen punts orientatius per la població autòctona. L'Ajuat, indret mític pels habitants del desert, envoltat de llegendes i misticisme. Conjunt de gàblets que per la seva bellesa desperten fascinació entre els habitants del desert i entre els forasters. جاوبني الثلاثة تفعل القبر برزخ عاشقين تفعل فعل تفعل القبر برزخ عاشقين Aquí a l'Ajuat s'hi aixequen unes moles de pedra que són roques ígnees que han aflorat de l'interior de la Terra i que les muntanyes es poden considerar una sola roca. Aleshores és un lloc ja una mica simbòlic, una mica com Montserrat, que per la seva pròpia, només per la geologia ja imposa, també passa aquí a l'Ajuat. No? I el cor de l'Ajuat és la Cova del Diable, que presideix un escenari fabulós. A baix té una plana tancada per diverses d'aquestes moles i és una plana que queda molt tancada, que s'hi entra per passos estrets. O sigui, la Cova de l'Ajuat té la Cova del Diable de l'Ajuat té una vista fantàstica. I, per tant, aquest lloc és conegut des de sempre, i els saharauis doncs, li tenen també un gran respecte, hi ha multitud de llegendes i de tradicions que hi fan referència. Vam decidir venir aquí a l'Ajuat per continuar feines que ja havíem estat realitzant en expedicions anteriors, però ara amb una mica més de temps, a dos llocs. A la Cova del Diable, que és on estem ara, i una mica més cap a l'est, a l'Ajuat 2, on s'ha fet una excavació. Nosaltres ens hem adonat que al Sàhara Occidental, com a tot Àfrica, hi ha un polític inferior molt important. Trobem indústries arcaiques per tot arreu, probablement més antigues d'1 milió d'anys, ben segur, i amb abundància. Encara que mai hem trobat cap jaciment amb una bona estratigrafia que ens permeti sistematitzar això.
fem la situació geogràfica de la posició de l'indret amb les coordenades GPS, comencem a fotografiar i a agafar la situació de tots els panells gravats, les roques gravades, els abrics en pintures. Això es fotografia amb escala de color, es mesura, es fa un dibuix de la cavitat on es troben aquestes pintures per tal després de tu presentar-les al lector de la mateixa manera que te les has trobades, perquè quan aquella persona vagi allà les pugui tornar a trobar. Però ara seria lògic marcar tot el contacte i després anar a fer els que ja ho tindrien? Sí. Això no farà anar malament després? No. Aquí el més difícil de tot no és estudiar i veure els dibuixos, sinó intentar entendre quina era la funció de l'Ajuat en tot aquest conjunt, quina era la funció de la Cova del Diable en tot aquest conjunt de l'Ajuat, i entendre i intentar saber quines poblacions varen viure aquí o hi varen fer activitats, i tot això, donat el desconeixement que hi ha de la prehistòria del Sàhara Occidental, és molt i molt difícil. Una cova d'aquesta magnitud, que quasi bé té un centenar de metres de llargada, potser 25 de fondària, és difícil d'estudiar si no has pres molts punts de referència. Un cop som a Girona, ara ho tens molt clar quan ets aquí, no? Però ara ho estàs veient i sembla que aquestes imatges no se t'oblidaran mai més. Sí que no se t'oblidaran mai més, però els detalls concrets sí. A mi em sembla que en aquesta cova hi devia viure gent, no? que portaven un tipus de vida que recollien, si és que no les cultivaven, recollien granes de plantes i que les elaboraven aquí. És la manera que jo m'explico l'enorme quantitat de molins que es poden observar en el terra d'aquesta cova. No hi ha gota de material, Si et passeges una mica per tota la zona de l'Ajuat trobes molts abrics que sense tenir la magnitud que té la Cova del Diable, també a terra tenen molins exactament iguals que els de l'Ajuat. Vol dir que aquí va haver una civilització d'una gent que ocupaven diversos abrics de tota aquesta zona, no sabem fins a quin radi, i que utilitzaven aquests molins. Hi ha gent que pensa que poden ser rituals, però bé, aquí a l'Ajuat es podria explicar pel simbolisme que té la cova, però hi ha molts abrics que són purament refugis i que no veig per què hi hauria d'haver tants molins. Per mi tant els molins com els morters, que són forats rodons, servien per elaborar alguna cosa, jo m'atreviria a dir, d'alimentació. És la roca natural, sí, és vermell. Poden anar sortint coses i coses. Hi ha restes aquí, d'on trobarem? Que no ens hi havíem fixat mai. Però d'aquell d'allà poder sí. Un aquí. Aquí sembla que hi ha un altre animal amb coll llarg. Un antropomorf molt perdut. Aquí un altre ja d'aquests més grans. Aquí un d'una mica més petit. Aquí un altre dels grans. I aquest, a l'extrem del braç, toca aquest antropomorf molt petit, que està connectat amb aquest altre d'aquí. I aquest petit al damunt té una línia blanca, una línia gravada. És probable, però això tampoc ho podem assegurar, que aquesta gent que tenien els molins siguin els responsables de la primera decoració de la cova. Segurament, quan es van fer aquests gravats, el fet d'haver repicat una roca que ja estava patinada, que tenia una capa, s'havia creat una capa per causa de l'erosió, segurament, o dels agents meteorològics. Quan tu la rasques, crees un gravat o un relleu que es veu molt clar, segurament. Però han passat tant de temps, aquests relleus si es veien bé, doncs s'han patinat un altre cop i ara la roca, diguem, sense intervenció i la roca gravada ja no es distingeixen bé. Es distingeixen en alguns indrets, però no bé. Ens hem adonat que les parets d'aquesta cova ofereixen moltes lectures, depenent de la llum que hi toqui, i que es veuen coses de dies i que es veuen coses diferents de nits, perquè la pedra de la cova és un granit de gra molt gros i els gravats que s'hi han fet, que totes les parets estan plenes de gravats i amb algunes pintures,
són, diguéssim, molt grollers i costen molt de veure. Aleshores, si anem de nit i fem llum per al costat, fem llum rasant, el que fem és accentuar el relleu i això ens permet veure allà on hi ha relleus i gravats, encara que tant els relleus com la paret siguin del mateix color. Pots fer una mica així? Aquesta decoració de la cova, tal com la veiem ara, consisteix en unes figures que hi ha en el centre de la cova que ens sembla que podrien ser antropomorfes, figures humanes d'una gran alçada, de vegades 2 metres, fets d'una manera molt senzilla, el cap i el cos decorat ja en pintura, blanca i vermella, ja amb gravat. Les faccions, la cara no és important, està representada d'una manera molt senzilla, el que és important és els vestits que porten o els ornaments que porten. Aquí porten com un disc, molt sovint, i després aquí a l'abdomen porten et semblaria unes plumes o una ornamentació en forma d'angle, així és, com una espiga porten, com espigues porten, a les mans tampoc no es veuen bé i aquests vestits són com unes túniques que si els hi arriben fins a mitja cama o ja directament fins al terra i no representen els peus. Potser perquè no sabem llegir aquests vestits, si sabéssim llegir els vestits, potser sí que sabríem dir si són homes o dones, però bé, no s'observa si tenen pits, per exemple, és difícil de moment dir si són homes o són dones. I això aniria acompanyat en els costats, aquí on som ara i també a l'altre costat, en fileres d'antropomorfes ja molt més senzills, gravats d'una forma grollera en les parets. Als laterals, en canvi, hi ha antropomorfs també de mida gran, però ja no tant, fan 1,50, 1,60, alguns són més petitets i tots toquen amb els peus a terra, gairebé estan a prop del terra, no estan penjats a dalt de tot de la paret, i aquests no duen ornamentacions, són més senzills, i si considerem que el vestit és un indicador d'estatus, semblen gent d'estatus inferior tant per la mida com per la que no estan tan ornamentats. També estan més agrupats entre ells, en canvi al centre tenen més espai cadascun d'ells, tenen el seu espai propi, en canvi els altres estan més agrupats i donen la sensació que al centre tenim la gent important i que als voltants tenim la gent no tan important. Hem de fer una mica des de baix? Sí. Per sobre d'aquests relleus on es representen aquestes persones, aquests antropomorfs, hi ha fileres de gaseles i algunes fileres de dones
que semblen ser posteriors en aquests antropomorfs, perquè estan per sobre i en alguns moments els retallen. Algú ha fet una gasela i s'han portat una part dels antropomorfs. Això sembla indicar que aquests temes de gaseles, de fileres de gaseles i fileres de dones, són més recents. La temàtica dels antropomorfs no sabem en què relacionar-la, de moment, és molt típica de la Cova del Diable. En canvi, la temàtica de les fileres de gaseles i de les fileres de dones és una temàtica i un estil també que ja coneixem de les pintures rupestres del Zemur, d'aquesta regió que jo he estudiat en la meva tesi doctoral, i és un dels primers resultats, o dels resultats preliminars del treball d'aquestes setmanes, és poder confirmar que la gent que va habitar al nord del Sàhara Occidental també habitava o va habitar en algun moment les regions meridionals del Sàhara Occidental. Jo entendria, com a pura hipòtesi, que hi ha hagut almenys 3 ocupacions, no sé si eren ocupacions, almenys les 2 primeres probablement sí, la dels molins, que jo relaciono amb els antropomorfes, i després potser les gaseles. I després, clar, també faltaria dir que hi ha que com que aquest és un lloc, diguéssim, simbòlic, emblemàtic, tothom que ha passat aquí s'ha entretingut a deixar-hi senyal del seu pas. Inscripcions amb àrabs repiquetejades, inscripcions dels soldats de la Minurso, de visitants ocasionals, del Frente Polisario, vull dir que tothom que ve aquí, doncs, hi afegeix alguna cosa. Des del punt de vista arqueològic, l'objectiu principal era arribar a establir, vull dir, en un futur, com vivien les persones que varen, per exemple, fer els gravats a la cova de Llejoat. Encara que de manera popular sembla que les pintures i els gravats t'hagin d'explicar més coses del passat, en veritat n'expliquen tantes o menys que les informacions que podem obtenir d'una excavació. En principi, els objectius del projecte en aquesta primera fase podríem dir que és dur a terme una sèrie de prospeccions a diferents àrees on s'ha registrat la presència de pintures i de gravats, amb l'objectiu precisament aquest, de trobar l'assentament i a partir de l'assentament poder complementar les informacions més estilístiques que tenim sobre les pintures i els gravats, és a dir, relacionar-lo amb com vivien aquelles persones que feien aquests gravats. Com a molt a sentir com quartsets. A partir dels treballs efectuats a l'excavació de Llejoat 2, hem recuperat diferents restes materials, l'estudi de les quals ens permetrà incidir o arribar a conèixer en algunes circumstàncies com vivien aquestes persones. L'excavació permet això perquè obtens dades molt diverses, dades sobre el clima del passat, sobre l'alimentació del passat, sobre el treball en el passat. Això, les pintures també t'ho donen, però potser no en un ventall tan ampli. X46, Y28, Z12. Quins instruments de treball feien servir, quines estratègies de cacera o de ramaderia practicaven per l'obtenció dels recursos necessaris de cara a la seva alimentació. Vàrem situar topogràficament totes les restes materials, restes de ceràmica, restes lítiques, restes de fauna. A10, 48.
El jaciment presenta unes molt bones condicions de preservació, vull dir, això ha fet que hagin pogut recuperar algunes categories de restes molt difícils de que es preservin en altres ambients o en altres jaciments, com són les restes de llavors sense carbonitzar, es conserven assecades, també s'han recuperat restes de fauna. Llavors també podem saber, tenim les restes de ceràmica que van sortir en força quantitat. A partir d'aquí també podem saber com eren els elements de la vida quotidiana d'aquestes persones. Deu ser una peça de les típiques de llibre. Quina passada! Però anirà molt bé, perquè es permetrà situar-lo. Restes de vèrtebres de peix, que és per nosaltres significatiu, vull dir, és un recurs que ara allà està totalment esgotat, no hi és. En canvi, sabem que les persones que van ocupar l'Ejoat 2 l'explotaven i se n'alimentaven. És de la mida d'una truita, això, que són peixos. Molt interessant, A partir d'aquesta diversitat de restes, sabem que segurament explotaven diferents medis, que el medi estava molt més diversificat que ara, i la presència abundant de restes de peix ens indica que la seva adquisició, ja sigui mitjançant la pesca o la tècnica que fessin servir, era una activitat quotidiana. La possibilitat de que aquests animals, els peixos, haguessin arribat mitjançant diferents sistemes d'intercanvi que es practicaven i a llarga distància, com ens ho avala també les matèries primeres presents allà, de moment no ho podem corroborar, si bé pensem que l'adquisició seria més aviat directa. Es tractaria probablement, és una estructura arqueològica, l'hem identificat per la conformació espacial que presenten les pedres, a la resta d'àrea excavada no en surt cap, totes es concentren aquí, presenta una conformació completament circular, que s'estrany que de forma natural haguessin quedat disposades d'aquesta manera. I l'altre tret significatiu és que les que estan al voltant estan clavades de manera vertical, com si falquessin ben bé tota l'estructura. Vam poder documentar la presència d'una estructura consistent en un fogar construït a partir de diversos blocs de pedra, amb presència de cendres i de carbons, que ens evidenciava la seva funció. Jo, mirat des d'aquí, veig un nivell pla superficial. Un estrat que aquí es prim i s'engruixeix fins aquí i aquí. Això seria el nivell, diguéssim, 2. I després hi veig la llengua de cara. El que també era interessant o va ser interessant d'aquest sondeig va ser que per l'estratigrafia que presenta ara, que ja sabem que és un jaciment arqueològic, varen poder aïllar molt bé nous nivells arqueològics, vull dir, fet que ens evidència que la seva ocupació o utilització es va efectuar durant un llarg període de temps, que no es tracta d'una ocupació puntual o estacional, sinó que, de moment, pel registre, per l'evidència material que nosaltres disposem, sabem que va estar intensament ocupat segurament durant uns... no sé, aquí ja treu, perquè diria una bestiesa molt grossa. A l'Ejoat 2, com he dit, hem recuperat restes de carbons. Això ens permetrà situar l'ocupació o ocupacions que es van dur a terme allà a nivell temporal. Podem dir qui va estar ocupat fins tal any a tal altre. En canvi, per la cova de l'Ejoat 1, de moment ha estat impossible obtenir cronologia absoluta. Si bé podem pensar que podia ser la mateixa població o grups relacionats, de moment és molt difícil establir la correspondència i que varen estar utilitzats i ocupats aquests dos abrics de manera sincrònica. Sí que podem dir que caçaven gaseles, perquè hem trobat restes de gasela, però vull dir que les cacessin no ens permet relacionar-ho amb que estessin representades allà. Tampoc sabem de moment per quin motiu gravaven les figures antropomorfes. Vull dir, quan haguem aprofundit més amb els estudis ens serà més fàcil establir correspondència
o no entre la manera de viure de les persones que ocupaven l'Ejuat II amb les persones que varen utilitzar amb una altra finalitat completament diferent la cova de l'Ejuat I, però de moment aquesta correspondència és molt difícil d'establir. Deixem enrere les espectaculars roques eruptives de l'Ejuat i ens dirigim al nord, cap a Mihairis, on el paisatge és format per altiplans i congostos i on els uats són perfectament visibles. En la posició militar del front Polisari ens esperen Mustafà, cap de la regió militar, veritable home de guerra i dur a jutjar pel seu aspecte, però amb molt d'interès per al patrimoni cultural del seu poble i especialment per l'arqueologia. Fins a tal punt que utilitza els seus joves soldats per inspeccionar el terreny en busca de pintures o gravats, o quelcom ensenyar als arqueòlegs catalans. Passos decidits, ferms, trepitjant amb força, amb l'esquena recta i la mirada totalment frontal. El paisatge és dur, contundent, accidentat, desolat. Els marges dels altiplans són abundants en abrics. En un dels abrics ens parem i aleshores contemplem les més belles pintures rupestres que jo mai hagi vist. Mira aquest antílop aquí. I les dones del Colgrós. Oh, les dones! Quina passada! Hòstia, sí, guaita. Aquell antílop és del morro rodó. Sí, són aquells. L'altre del morro rodó. Sí. Ara sí. Ara t'ho creus, eh? مررت بقبر دارس وسط روضة بقبر دارس فقلت لمن ذا القبر جاوبا الثراوى من ذا القبر جاوبا الثرى جاوبا الثرى تهدف هذا القبر برزخ عاشقي I les figures fosques estan per sobre aquests antílops. Això és un d'aquests amb la títol de la dreta. Rampant, el xaman. No, parlem de xamans. Mira aquí estrussos. 1, 2, 3. 3 avestruces aquí. El Mustafà vam conèixer l'any 2001, quan vam estar treballant a la primera regió militar, la regió més meridional, el punt central és Duguesh. Ells sempre havien tingut una gran passió per l'arqueologia, per la geologia no tant, però per la paleontologia, pels fòssils, però sobretot per les restes, les restes del treball en el passat, les eines de pedra, les pintures, els gravats. L'estil dels modelats, i aquí veus com les figures fosques es posen per sobre aquests antílops modelats, amb el moll rodó. Ell de petit havia estat nòmada a la regió de Mihairis i
i per tant ell coneix perfectament els territoris i la manera com es viuen aquí i està encantat sempre de buscar més coses, de col·laborar amb això, amb el descobriment i amb la protecció del patrimoni. Esta canción es preciosa. Bueno. Tranquil·la. Sí, ja veiem fotos. És una dona amb el cap. I aquell d'allà per què la té tan grossa? Perquè és un home. Qui és el Sí, evidentment, el fet que hi hagi representació d'animals representats que avui dia no hi són més, doncs t'està parlant d'un moment en què el Sàhara Occidental no era tan àrid com l'actualitat. Però també s'ha d'anar en compte perquè molts dels animals que surten representats existien aquí al Sàhara Occidental fins als anys 70, que van ser massacrats. Aleshores, tot el que siguin gaseles, antílops, estruços, això hi era aquí fins que se'ls van carregar a cop de Kalashnikov o tiros. Animals que ja costa més que en un ambient, un context actual puguin viure aquí, girafes, elefants, però bé, això també s'ha d'anar en compte. Tots hem vist imatges d'aquestes tan boniques de la National Geographic dels elefants passejant-se per les dunes del Namib, i bé, no tot ha de ser igual, però sempre hem de tenir al cap això, que no fer interpretacions automàtiques, que la realitat a vegades et pot sorprendre una mica. Som una mica escèptics en fer interpretacions automàtiques, però bé, és cert que és indubtable que el Sàhara en algun moment va ser molt més humit que en l'actualitat. Hi ha moltes superposicions aquí. La pintura rupestre del Sàhara Occidental permet fer aquest tipus de treball, és a dir, preguntar-se si podem arribar a l'individu. Ens ho podem plantejar perquè les pintures han ser fetes en un curt espai de temps, tenim molts estils diferents i dins d'aquests estils podem intentar, són estils col·lectius, comparteixen una sèrie de característiques, podem intentar veure ja si les gaseles es feien sempre de la mateixa manera, veure si realment no, si trobem alguna diversitat, si trobem algunes diferències, si trobéssim 3 tipus de gaseles diferents i veure quina distribució territorial té això, intentar imaginar-se, intentar establir un model en què poguéssim dir això potser va ser l'obra d'una persona i buscar arguments per dir si és que sí o si és que no. Per altra banda, trobem, per exemple, les estampes de mans, que tenim estampes de mida adulta i estampes de mida infantil. Hem d'anar en compte perquè també tenim imatges o reproduccions que van ser fetes per nens, i també potser no ens hem de fixar només en una cosa, potser hem de buscar l'individu, però també hem de tenir en compte que això tenia una vessant col·lectiva i que segurament hi havia imatges que es feien de manera col·lectiva. No es tracta de tenir només una hipòtesi, es tracta de tenir sempre aquestes unes 4 o 5 idees al cap per anar veient en cada cas què és el que es pot defensar i el que no es pot defensar. Jo personalment crec que en el Sàhara s'hi ha viscut sempre. Més o menys gent, d'una forma o d'una altra, amb una cultura o una altra adaptada al medi ambient i al clima, però que s'hi ha viscut sempre i moltes vegades amb molta intensitat, perquè s'han deixat molts indicis d'això i que probablement ara és un dels moments en què la vida ja és més difícil
I només els nòmades, pastors de camells i cabres hi poden sobreviure. Però encara un dels científics millors que estudia això, que vam conèixer Rabuni, encara ens comentava que això és un desert que és glòria comparat amb altres deserts del Sàhara oriental o central, on no hi ha ni la vegetació que podem veure aquí, que aquí encara la vegetació és relativament molt abundant i rica. Entendre aquesta societat i també entendre el seu col·lapse, no? Per què? Aquesta societat va desaparèixer i si això han estat, com sembla, causes climàtiques i què se n'ha fet d'aquesta gent, si aquesta gent va baixar cap al sud, va desaparèixer, ha estat substituïda per altres poblacions amb una cultura diferent, més adaptada a les condicions que el clima imposa. En fi, tot això jo penso que se'n poden treure lliçons. És el passat que ens pot donar lliçons sobre el futur. Perquè jo també crec que el canvi climàtic és molt important, però que els canvis en el desert, també en el desert del Sàhara, també venen donats per l'antropització. El paper de l'home cada vegada hi és més determinant. Que és aprendre del passat per preveure una mica el futur i per treure lliçons del que va passar i del que pot passar si no s'hi posa remei. De totes maneres, això seria, diguéssim, el vessant utilitari, però jo penso que és apassionant, conèixer la història humana, saber quins són els passos que han anat portant al món que nosaltres vivim, que és tan i tan divers, i que si no es coneix el passat és impossible fer-se una idea del present. Jo penso que una persona que només coneixi el present i que es defensi molt bé en aquest present, però si no coneix el passat, en realitat no pot conèixer bé el present, que depèn, bàsicament, de tot això que ha passat en major o menor grau.